Primer de tot, estem orgullosos des de Sobirania per les Illes d'aquesta campanya que hem fet. Sabien que no teníem estructura, que estàvem mancats de mitjans, que mitjans públics no ens donaven espai, sabien que era complicat fer un gran resultat, però ja varen dir des del primer dia que allò important no era tant els vots que podíem fer, sinó plantejar un projecte nítidament sobiranista i convidar a partir d'avui totes les forces sobiranistes, tant les que s'han presentat com les que no, a crear aquest projecte ampli, unificador, engrescador, que no depengui de ningú més que dels ciutadans de les Illes Balears, i seguim pensant que és cap aquí que hem de créixer, és cap aquí que hem de confluir i que segur que un bon dia podrem trobar els fruits de tot allò que sembrem.